Al cap d'un quant temps Josep va morir, i també tots els seus germans i tota aquella generació. Però els descendents d'Israel van ser fecuns, es van multiplicar i propagar, i arribaren a ser tan nombrosos que omplien el país. Un nou rei, que no havia conegut Josep, va pujar al tron d'Egipte i digué al seu poble: aquests israelites són un poble massa nombrós, més fort que nosaltres. Si anessin multiplicant-se el dia que hi hagués guerra, s'aliarien amb els nostres enemics per combatre contra nosaltres i se n'anirien d'aquest país. Els imposarem uns encarregats per oprimir-los amb treballs feixucs. Aquests israelites, com més els oprimim, més augmenten i es multipliquen. Són una amenaça pels egipcis. Tireu al Nil tots els nens hebreus que neixin. Deixeu vives només les nenes. És un infant hebreu. Vols que et vagi a buscar una dida hebrea perquè te'l criï? Vés-hi. Pren aquest infant i cria-me'l. Jo t'ho pagaré. Compliré la meva paraula i adoptaré aquest noi com a fill. Li posaré el nom de Moisès, perquè vol dir l'he tret de l'aigua. Per què pegues a un company? Qui t'ha nomenat cap o jutge nostre? Que potser em vols matar tal com vas matar l'egipci. Així doncs, el fet és conegut. Ben aviat ho sabrà també el faraó i sóc home mort. Més valdrà que fugi i em refugi al país de Madian. Al cap de molt de temps, el rei d'Egipte va morir. Mentrestant, els israelites gemegaven i cridaven des del fons del seu esclavatge, i el seu clam va pujar fins a Déu, que es recordà de l'aliança que havia fet amb Abraham, Isaac i Jacob. Déu va mirar els israelites i es va fer càrrec de la seva situació. M'atensaré a contemplar aquest espectacle extraordinari. Què ho fa que la bardissa no es consumeixi? Moisès, Moisès. Sóc aquí. No t'acostis. Treu-te les sandàlies, que el lloc que trepitges és sagrat. Jo sóc el Déu del teu pare, el Déu d'Abraham, el Déu d'Isaac i el Déu de Jacob. He vist l'opressió del meu poble a Egipte i he sentit com clama per culpa dels seus explotadors. Conec els seus sofriments. Per això he baixat a alliberar-lo i fer-lo pujar des d'Egipte cap a un país bo i espaiós, un país que regalima llet i mel. Ara, doncs, jo t'envio al faraó. Vés-hi i fes sortir d'Egipte el meu poble. Qui sóc jo per anar a trobar el faraó i fer sortir els israelites d'Egipte? Jo sóc amb tu. I perquè vegis que t'envio jo mateix, et dono aquest senyal. Quan hauràs fet sortir d'Egipte el poble d'Israel, m'adorareu dalt d'aquesta muntanya. Quan aniré a trobar els israelites, els diré: el Déu dels vostres pares m'envia a vosaltres. Si ells em pregunten quin és el seu nom, què els he de respondre? Jo sóc el qui sóc. Digues als israelites: jo sóc, m'envia a vosaltres. Digues als israelites: el Senyor, el Déu dels vostres pares, m'envia a vosaltres. Aquest és el meu nom per sempre més. Amb aquest nom m'invocaran totes les generacions.
Ves a reunir els ancians d'Israel i digues-los. El Senyor se m'ha aparegut i m'ha dit: he decidit d'intervenir a favor vostre, perquè he vist com us tracten a Egipte. Us trauré de l'opressió per portar-vos a un país que regalim llet i mel. Senyor, et demano que m'excusis. Jo no sé parlar. No n'he sabut mai, ni tampoc en sé ara que tu m'has parlat a mi. No em surten les paraules. Qui ha donat la boca a l'home? Qui el fa tornar mut o sord? Qui li dona la vista o fa que sigui sec? No sóc jo, el Senyor? Ara, doncs, ves, que jo seré amb tu quan parlis i t'ensenyaré què has de dir. T'ho suplico, Senyor. Envia-hi algú altre. No tens el teu germà Aaron, el levita? Jo sé que ell parla bé. Parla amb ell i explica-li què ha de dir. Jo seré amb tu i amb ell quan parlareu i us ensenyaré què heu de fer. Ell et farà de portaveu. I pren també el bastó. Et servirà per a fer els prodigis. Moisès va prendre la seva dona i els seus fills. Els va fer pujar a l'asa i se'n tornà cap a Egipte. Aaron, vés a trobar Moisès al desert. Això és el que el Senyor m'ha manat. Reunim ara els ancians dels israelites i transmetem-los el missatge que el Senyor m'ha donat. Això diu el Senyor, Déu d'Israel. Deixa sortir el meu poble perquè celebri al desert una festa en honor meu. Qui és el Senyor perquè jo n'hagi de fer cas i deixi sortir Israel? Ni conec el Senyor ni deixaré sortir als israelites. El Déu dels hebreus se'ns ha aparegut. Hem d'anar a desert enllà, a una distància de 3 dies de camí, per oferir sacrificis al Senyor, al nostre Déu, perquè no ens ataqui amb la pesta o amb l'espasa. Moisès i Aaron, per què distraieu el poble de la seva feina? Torneu als vostres treballs. No proveïu més els israelites de palla per a fer maons com fins ara, que la vagin a recollir ells mateixos, però exigiu-los el mateix nombre de maons que abans. Són uns ganduls i per això van cridant: volem anar a oferir sacrificis al nostre Déu. Carregueu-los de feina. Si estan ben ocupats, no tindran temps per a pensar en històries. Enllestiu la feina. Heu de produir cada dia tant com abans, quan us donaven la palla. Per què tractes així els teus servents? De palla no ens en donen i ens exigeixen que fem la mateixa quantitat de maons. Sou una colla de ganduls. Per això dieu que voleu anar a oferir sacrificis al Senyor. Aneu a treballar, no us donaran palla, però heu de produir la mateixa quantitat de maons. Que el Senyor us ho tingui en compte i us judiqui. Ara, per culpa vostra, el faraó i els seus cortesans ens detesten. Els heu posat a les mans les armes per matar-nos. Senyor, per què maltractes aquest poble? Per què m'hi has enviat? Des que vaig anar parlant en nom teu al faraó, ell maltracta el teu poble i tu no fas res per salvar-lo. Jo sóc el Senyor. Em vaig aparèixer a Abraham, a Isaac i a Jacob i vaig fer amb ells la meva aliança i els vaig prometre que els donaria el país de Canaan. Ara he sentit els gemecs dels israelites i m'he recordat de la meva aliança. Digues als israelites de part meva: jo sóc el Senyor. Jo us alliberaré de l'esclavatge. Amb el poder del meu braç us rescataré i a ells els castigaré durament. Faré de vosaltres el meu poble i jo seré el vostre Déu. Després us conduiré al país que vaig prometre a Abraham, a Isaac i a Jacob i us el donaré en possessió. Us ho dic jo, el Senyor. Moisès i Aaron anaren a trobar el faraó i van fer el que el Senyor els havia manat. Però, tal com el Senyor havia anunciat, el cor del faraó es va endurir i no va deixar que els israelites sortissin d'Egipte. Digues a Aaron: pren el teu bastó i estén la mà cap a les aigües d'Egipte, cap als seus rius i canals, cap als seus estanys i cap a tots els seus dipòsits, perquè l'aigua es converteixi en sang. Això diu el Senyor.
Deixa sortir el meu poble perquè m'adori. Si et negues a deixar-lo sortir, enviaré a tot el teu territori una invasió de granotes. El Nil s'enomplirà de tal manera que pujaran i entraran al teu palau, a les cases dels teus cortesans i a les del teu poble. Pregueu al senyor que parti les granotes de mi del meu poble i jo deixaré sortir els israelites. M'ho he repensat i no us deixo sortir d'Egipte. Mosquits! Ens deixa sortir ara? No. Tàvecs! Ens deixa sortir? No. Pesta! No us deixo sortir. Úlceres! No. Pedregada. No. Llagostes. No, no us deixo sortir. Tenebra. Aneu a adorar el senyor. Us podeu endur també els vostres fills, però els ramats de vaques i d'ovelles han de quedar-se aquí. Ens les donaràs tu, les víctimes, per als sacrificis que hem d'oferir al senyor, el nostre Déu? Els nostres ramats també vindran amb nosaltres. Ni pensar-ho! Cap a mitjanit, passaré pel mig d'Egipte i moriran tots els seus primogènits, des del primogènit del faraó regnant fins al de l'esclava, i també les primeres cries de tots els animals. En tot el país d'Egipte s'aixecarà un clam tan gran com no se n'hi ha sentit mai cap. Però entre els israelites ni se sentirà el lladruc d'un gos. A ells i als seus animals no els passarà res. El dia 10 d'aquest mes preneu un anyell per família i degulleu-lo al capvespre. Després, preneu la sang i poseu-ne els muntants i la llinda de les cases. Per menjar-lo, tingueu el cos cenyit, les sandàlies posades i el bastó a la mà. És la Pasqua del Senyor. Aquella nit travessaré el país d'Egipte i faré morir tots els seus primogènits i faré justícia. La sang serà el senyal a les cases on vosaltres viviu. Quan veuré la sang, passaré de llarg. Tingueu aquest dia com un memorial i celebreu-lo amb una festa en honor del Senyor. Aneu-vos-en. Què hem fet? Hem deixat sortir Israel, que era esclau nostre. Sortim a perseguir-los. Els egipcis! No hi havia prou tombes a Egipte que ens has dut a morir al desert? Per què ens has fet sortir d'Egipte? Més ens valia ser esclaus d'ells que no pas morir al desert. No tingueu por. Aguanteu ferms, que avui veureu el Senyor com us salva. Ara veieu els egipcis, però no els tornareu a veure mai més. El Senyor lluitarà a favor vostre. No haureu de fer més que mirar. Ordena als israelites que es posin en marxa, i tu alça el teu bastó. Estén la mà cap al mar i es partiran dos perquè els israelites passin a peu eixut pel mig del mar. Estén la mà cap al mar i que les aigües tornin sobre els egipcis, els seus carros i els seus guerrers.
Canto al senyor per la seva gran victòria. Ha tirat al mar cavalls i cavallers. Del senyor em ve la força i el triomf. És ell qui m'ha salvat. És el meu Déu. I jo l'he de lluar, el Déu del meu pare. I jo l'he d'enaltir. Moisès va fer partir Israel del Mar Roig cap al desert. Tant de bo la mà del Senyor ens hagués fet morir al país d'Egipte, quan ens asseien vora les olles de carn i menjàvem pa fins a saciar-nos. Ens heu fet sortir cap a aquest desert perquè tot el poble mori de fam. He sentit les murmuracions dels israelites. Ves a dir-los, al vespre menjareu carn i al matí us saciareu de pa. Així sabreu que jo sóc el Senyor, el vostre Déu. Guatlles! Què és això? Això és el pa que el Senyor us dona per aliment. Dóna'ns aigua per beure. Per què discutiu amb mi? Per què poseu a prova el Senyor? Per què ens has tret d'Egipte? Per fer-nos morir de set amb els nostres fills i el nostre bestiar? Què haig de fer per aquest poble? Acabaran apedregant-me. Passa al davant del poble i fes-te acompanyar d'alguns ancians d'Israel. Pren el bastó amb què donaves cops al Nil i camina. Jo estaré allí davant teu damunt la roca, a l'Horeb. Tu dona un cop a la roca i et brollarà aigua perquè el poble pugui beure. El primer dia del tercer mes després de la sortida d'Egipte, els israelites van arribar al desert del Sinaí. Acamparen davant la muntanya i Moisès va pujar cap a Déu. Comunica això als fills d'Israel. Vosaltres heu vist com he tractat els egipcis. Ara, doncs, si escolteu la meva veu i observeu la meva aliança, sereu per mi un reialme sacerdotal i una nació santa. Tu parla'ns i nosaltres t'escoltarem. No tingueu por. Déu ha vingut a posar-vos a prova. Vol que el reverencieu i no pequeu. I Moisès va tornar a pujar a la muntanya. Fes-nos uns déus que vagin davant nostre, perquè d'aquest Moisès que ens ha tret del país d'Egipte no sabem què se n'ha fet. Traieu les arracades d'or de les orelles dels vostres familiars i porteu-les. Aquests són els teus déus, Israel, que t'han tret del país d'Egipte. Baixa de pressa, perquè el teu poble s'ha pervertit. S'han fabricat un vedell de fosa i es prosternen al seu davant. Heu fet un gran pecat, però ara pujaré cap al Senyor i potser obtindré el perdó del pecat que heu comès. Senyor, Senyor, Déu compassiu i benigne, lent per al càstig, fidel en l'amor. Senyor, ja que m'has concedit el teu favor, vine si et plau a acompanyar-nos. És cert que aquest poble va a la seva, però tu perdonaràs les nostres culpes i els nostres pecats i faràs de nosaltres la teva heretat. Jo faig una aliança. En presència de tot el teu poble obraré prodigis com no se n'havien obrat mai en tota la terra ni en cap nació. Aquests són els manaments que el Senyor m'ha donat a la muntanya del Sinaí. Jo sóc el Senyor, el teu Déu. No tinguis cap altre Déu fora de mi. No et fabriquis ídols, no els adoris ni els donis culte. No juris en fals pel nom del Senyor, el teu Déu. Recorda't de consagrar-me el repòs del dissabte. Honra el pare i la mare. No matis. No cometis adulteri. No robis.
No acusis ningú falsament. No desitgis allò que és d'un altre. Complirem tot el que ha dit el Senyor i l'obeirem.